Doncs el que li volia preguntar és que... Vol un cafè? No, gràcies. Un té, una infusió? No, no, ja n'he pres. Una coseta? Que no, de veritat que no. Mare meva... Però ja em dic l'administració que... Mama... Queda molt. Vale, el que tinc a fer amb vostè és buscar un curat de la seva feina i a veure si podem sopar o alguna cosa. I... que em disculpa ara, m'estan trucant. No, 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 disculpa. En tot cas, li pot recordar vostè? No està moent, i jo me'n vaig entrar tenint. Però sobretot, la targeta. I felicitats que és de la nostra part. Gràcies. Amb qui lligaves? Vale. Vale, ei. Què? Com...